Un altre cop, mongeta tendra. Sí. Davis, Rafinha a punt d'entrar a l'àrea, continua Rafinha aixeca el cap, la dona per Dembélé, al balcó de l'àrea l'ha vist molt bé Kimmich. Et passa res? L'ha vist molt bé Kimmich, surt Goretzka, mira, per què? Rafinha. Està rara. No em fotràs la bronca perquè estic mirant la tele a l'hora de dinar. No, no és això. Ell mateix la recuperarà. Ara Dembélé volia combinar amb Gavi, És que- la pressió de Lewandowski. Carles. Surt el Bayern Digues. de Munic, Müller amb Sané. T'ho diu. Sané per la dreta. Com? Que t'ho diu, Carles. Jo també t'ho diu. De veritat? De debò, t'ho dic en sèrio. T'ho diu molt. Ostres, no sabia si era massa aviat per dir-t'ho. Fa més de 10 anys que sortim junts. Ja era hora que ens odiéssim. És veritat. És que t'ho diu tant. Tot sencer. Ho diu la teva calva brillant. Ho diu la manera com parles. Ho diu la teva mirada. T'ho diu, Carles. Jo també ho diu aquesta pudor que et fa la boca. Aquesta carona, cada dia més arrugada. I també ho diu quan fas veure que no em sents quan t'estic dient alguna cosa que no vols fer. Ai, Carles, m'encanta que diguis això perquè sóc guapa, sóc llesta i tinc empenta. No sé què faig encara casada amb tu. Doncs no ho sé, però... Què? Mariona, tu voldries... El què? Tu voldries divorciar-te? De veritat? Ho vols? Estic a punt de plorar. N'estàs segur? És el que més desitjo. No tornar a veure mai més la teva cara. Perquè per mi és... Exacto! Ai, perdona per interrompre't. És que estic tan emocionada. És que odio tant aquesta veueta que tens. I a més, quan et poses a cridar, és com si em rebentés el cap. Ho sé, ho faig expressament. Avui és el dia més feliç de la meva vida. El meu també. A qui li diràs primer? El meu amant. I tu? Jo crec que li explicaré al meu germà. Fantàstic. Així matarem 2 ocells d'un tret. Bueno, carinyo, ja sé que és la tercera vegada que faig mongeta tendra aquesta setmana, però que no t'agrada la mongeta, No m'han quedat bé? Li falta sal? Què li falta? Carinyo, mastega, vida, mastega. Mastega, no t'ofeguis. Vinga, una altra... Aquí. Què passa? No m'han quedat bé? No m'ha faltat una miqueta de sal.